la dreta, passarem just per sobre de Santa Devota. Veuràs, mira, aquí a la dreta. Ole! Què tal, segalats i segals? Benvingudes i benvinguts a Mònaco. He vingut aquí a Mònaco perquè estem amb l'Alba i la Roca, que estan aquí davant, per Itàlia, i veníem amb cotxe i òbviament hem dit, parem a Mònaco i aquí estem. Anem a descobrir algunes coses del circuit de Mònaco. Som-hi. Ole, ole el piano! No, clar que no. Mític hairpin de Mònaco. Jo, sincerament, mai hagués esperat a la vida a la Roca al costat d'una graella de Fórmula 1, la veritat. Trobo al·lucinant. Bueno, just des de la recta de meta de Mònaco de la graella, ja sabeu que el podi a Mònaco és diferent. Per exemple, aquí és on es munta el podi. O direu, hòstia, no, però això és lletgíssim. Sí, però és que munten aquí com una mena d'edifici on hi ha doncs els prínceps i tot plegat, i ho entreguen aquí, i bueno, aquí és on hi ha el podi. I la sortida de boxes és aquí, o sigui, al mig de la traçada, i és on surten, com veieu la línia està com mig despintada, però perquè és just per on surten els Fórmula 1 al carrer de sortida de boxes. Alba, què els lloguers a Mònaco? Què tal estan? Assumibles. 9 milions d'euros, està fantàstic. A part que són horteres de nassos, vull dir, això és lletgíssim. Horrible, no m'agrada gens. Està a la recta de meta de Mònaco? Compra. Escolta, i una plaça de pàrquing, 600.000 euros. Bueno. És que fort. Si es veu la Fórmula 1 des d'ella, m'agrada. Però si m'agrada aquest cotxe, què passa? El fotre què? Pues que, tio, serà d'algú, el cotxe. Jo he gravat un Corvette. I tu, Alba, què dius? Pues que si jo vaig amb el meu Suzuki per la vida i algú es queda gravant el meu cotxe, pues pensaré què fa aquest capullo. Sí, però tu no graves. Però tu no tens un Corvette, per llàstima. Per tant, tu quan compres un cotxe car... No, tu quan et compres un cotxe car és per... O sigui, diguem, ja té un punt de que has d'assumir que la gent en gravarà pel carrer. No, perquè gravar un cotxe pel carrer fa pobre. I on està el problema? Pues que no cal anar per la vida dient hola, soy un pobre. El puto Corvette, segur que si mires per internet pots trobar a tope fotos i tope coses, que no cal però que a mi m'agrada mirar-lo. Com si fos un monument, Sí. saps? Jo què sé. Com Santa Devota. Això sí, Primer revolt del circuit de Mònaco. Al final de tot hi ha aquesta petita església molt maca, has dit, Mira, Alba? allà també hi ha una verge. Ah, sí. Ens agrada molt. Sí. És molt maca, la veritat. Supermaca. Sobretot des de que vens, és a dir, la imatge, o sigui, tu arribes des d'allà i veus l'església petiteta aquí en una ciutat on tot està una cosa sobre l'altra i tot plegat. Tot amuntegat. És Entres al molt súper, maco. no s'hi cap, o sigui, el súper en si és estret, perquè clar, a sobre està petat de gent i no s'hi cap. Santa Devota, just aquí darrere. La mítica frase de resar Santa Devota, doncs, bueno, l'escapatòria, diguem, és això, l'escapatòria de la Fórmula 1 és això, a resar Santa Devota. Norman, que reses? Sí. Per què reses? Perquè Verstappen no guanya una cursa més en tot el Mundial. Estic ja cansat. Que guanyi Verstappen. Però porto la seva samarreta? Sí. Però mira, perquè estava de saldo a la web de la Fórmula 1. Ja està. Una altra de les coses curioses d'aquí Mònaco és que la ciutat està adaptada a la Fórmula 1, per exemple. Com veieu, aquí darrere meu tinc una rotonda i em direu, no hi ha rotondes al circuit de Fórmula 1 de Mònaco. Doncs sí, perquè és el primer revolt. Es treu aquesta zona d'aquí al mig i de fet passa ben bé per dins el circuit. Llavors, com veieu també l'escapatòria és allà, una zona peatonal, vull dir, és que la ciutat s'adapta completament a la Fórmula 1 com ha de ser, i no al revés, i no, diguem, zones creades artificialment, no, aquí s'aprofita tots els espais ja construïts. Pujant aquí entre el revolt 1 i el 2, aquesta recta que no és recta, hi ha una cosa que em sorprèn, bueno, que hi ha arran de tot el circuit, que és això, que és on es col·loquen les tanques protectores durant el Gran Premi de Lamborghini. I des de la pujada tens aquí a més un mirador, veus tota la zona del port
allà també es veu les Rascàs i tot plegat i tot, Mònaco. Mònaco és això, no pensis... I un carrer per aquí darrere. 2 quilòmetres quadrats de país, 2 quilòmetres quadrats. El que estem veient però és que tampoc està tan massificat, vull dir que tampoc hi ha tant turisme aquí. Curiosos, veus molts curiosos que venen que veuen a veure el circuit i nosaltres, que també venim a veure el circuit i la Roca el que ve a buscar és ombres. A més és al·lucinant com en poc espai, per aquí hi tenim un revolt, el primer, i aquí doncs és darrere del túnel, però el tens aquí baix, llavors, clar, és al·lucinant com amb tan poc espai s'ha pogut fer un circuit de Fórmula 1 i a més ha patit variacions al llarg dels anys, perquè abans es pujava per aquest carrer que hi ha allà i es feia una xicana allà al final, per tant, la Fórmula E durant uns anys va passar per aquí, va passar per aquest carrer de sota, doncs és una mica al·lucinant. Aquí és al·lucinant, Alba. Just des de la piscina de Mònaco, com veieu, a mi si m'expliques aquí que per aquí passa la Fórmula 1, ni m'ho crec, perquè mira on està el mar, o sigui, és que està... Per aquí passen i aquí està el mar. Després de l'aixicant de la piscina, tota la zona de bars, on sempre històricament s'ha dit que tu a la nit pots venir aquí a fer uns beures, la nit de dissabte pots venir a fer uns beures sobre l'asfalt per on passen els Fórmula 1, que és exactament aquest. I al final el famós restaurant La Rascàs, allò és la crem de la crem. Doncs d'aquest restaurant, passa just per aquí, mira. Aquí ben bé, que foten aparcaments a tot arreu, en aquest poble. El circuit que puja... Us prometo que no ho vaig fer expressament, però si us ha agradat és un bon moment per deixar el teu like i subscriure't si encara no ho has fet. Per aquí, per encara l'últim revolt. La Rascàs, penúltim revolt, per entrar aquí, boxes, això és l'entrada a boxes, exactament, si no vaig errat. Sí, això és l'entrada a boxes, tot això és els boxes, i la Fórmula 1 fa pam, fins a aquella cantonada d'allà i cap avall. I passejant pel carril de boxes, com podeu veure, ho han despintat molt bé, la veritat és que no és fàcil despintar frenades de Fórmula 1, i frenades i aturades a box, veieu aquí. Carril encara, clar, i l'any que ve l'han de tornar a pintar, m'entén? Just allà tenim la frenada de la piscina, allà una graderia i tot plegat. Alba, que hi ha la persona que ho porta, jo baixaria. No t'ha vist. No t'ha vist i ho tinc gravat. Doncs per aquí passen, els Fórmula 1, aquí es munta una grada que no sé sincerament com hi cap, frenada a la Rascàs, carril de boxes i la recta de meta que el tenim allà. Jo sincerament no sé com els hi cap aquí, tot lo de boxes, la veritat és que igual deu haver-hi, 30 metres d'on hi ha la graella al mur aquell d'allà. I la veritat és que és bastant espectacular com ho tenen tot a punt. Ja sabeu que aquí no hi ha mur, aquí no hi ha mur de boxes, sinó que ho miren des d'una graderia de sobre, no? Doncs mira, graella de sortida. Doncs literalment podem dir que hem aparcat a Santa Devota. Ja veuràs, mira. Literalment, tu, a l'escapatòria, directes al circuit. Vinga, som-hi. Anem a fer una volta, Alba. Jo estic una mica nerviós. És el primer cop que condueixo? No, és la segona vegada que condueixo el circuit. Monument aquí de, no sé si és Ascari o Banque o no sé qui és. Però som-hi, anem cap a dalt. Aquí abans la Roca ha assegut. Sí, la que límits. Hosti, fa realment molta pujada, és a dir, la tele no sembla que faci tanta pujada, això. Ho dius per lo que has suat pujant? He suat molt, estic suant encara abans hem pujat per aquí i és al·lucinant. Doncs arribem al revolt del casino, aquí molta gent s'equivoca sempre, és que no es pot passar, crec, recte, o sí, ja, crec que sí. Sí, passem per aquí. La zona del casino. Hòstia, que hi ha com una mena de fórmules aquí aparcats. Què és això? Aquests puros. Hòstia. El casino de Mònaco aquí. Uah, això és estratíssim. Tio, però. Veieu, no? On estem? O sigui, estem a la zona del casino de Mònaco. La gent aquí passa. Sí, tranquil, no passa res. No miris enrere, no.
Tu creu sense mirar, que t'anirà molt bé la vida. Vull dir... O no? Sí. Que maco que és aquest casino. Dada trivial. Que sapigueu que el casino de Mònaco, només hi pot entrar estrangers, gent que no és de Mònaco. És a dir, la gent que és de Mònaco té prohibit l'accés al casino de Mònaco. Una gran manera d'enredar els turistes. Em sembla fantàstic. Sí o no? Sí. Ara aquí hi ha cotxes realment de pèntims, ara. La corba 3 de Mònaco. O 2. Molto dinero. Molto dinero, sí. Espectacular. Suposo que no m'hauré ficat en un pàrquing ni res, no? No. Veurem. O si no, mitja volta i enrere, tu. La sensació ara ha sigut una mica de merda que m'he cardat al pàrquing del casino de Mònaco. Entremig del cotxe del Batman i de gent molt rica. Però no. És que hi ha gent molt estrafolària. Hi ha gent que fa fotos, hi ha gent que va vestida rara del rotllo. Segur que és famós, saps? No, és un carrer. O sigui, sembla realment que ens haguéssim ficat dins el pàrquing, però crec que no. Vaja, espera, igual... Ja, no podem passar. Passi. Vale, sí. Uah, no l'he cagat. Vale, no l'he cagat. Hi ha hagut un moment, Alba, que pensava, ens peten, o sigui, ens peten Uah, quina sort, Alba. Hauríem hagut d'entrar al casino a veure si fèiem la pasta per pagar el pàrquing. Veus, i ara aquí, doncs, res, és el passeïto, o sigui, vens allà, passes a saludar i vinga, i ara tornem a ser al circuit, ja una altra vegada. El famós bot que hi ha aquí a l'exterior, que sempre l'eviten els Fórmula 1, sempre aquí agafen l'interior i es tornen a obrir, aquest famós bot que hi ha aquí, per arribar a Mirabeau, trobo el super icònic. Aquest any Magnussen va fer un molt bon avançament aquí, la veritat. Mirabeau, i arribem a l'Oeus, o ara com es diu, el Hairpin de Mònaco, Fairmont, i agafem el piano interior, mira. He pillat, una mica. Hi ha pianos que són fixes aquí a Mònaco, o com l'Smart, i arribem a una de les curves més icòniques del circuit, el Hairpin. Tu t'ha agradat aquesta, Alba, abans? Sí. I ara ja arribem a la part de baix del túnel. Aquí també deixen els pianos ficats, tot l'any. Veus, i aquí també un altre exemple de com tenen tot durant l'any. O sigui, aquest tros, no sé com ho fotran l'any que ve, perquè estan obres ara, i durant la Fórmula 1 això aquí no hi havia obres. I entrem al túnel. Que bé. És maco, aquest túnel, Alba? Preciós. Sí, així en obres, és tot ben maco. Clar, aquí han d'aprofitar de fer obres just quan s'acaba la Fórmula 1, perquè si no, malament. I aquí hi ha una cosa que no podem fer. Hòstia, hi ha un autobús aquí. I està ple de pàrquings a la dreta, ja ho heu vist. Club del Yate de Mònaco. Vol dir que hi ha una cosa que no podem fer. La xicant, aquí la xicant d'aquesta, després del túnel. Ara aquí la Fórmula 1 giraria aquí a la dreta i nosaltres no podem. Crec. No podem. Llavors aquí fan una xicant, van per aquí, pel lateral esquerre, i nosaltres ara haurem de... no sé si podrem girar. Crec que sí. Aquí podem girar a l'esquerra, sí. Pues girarem a l'esquerra. La Fórmula 1 va per aquí al lateral, just per aquí. Jo crec que sí que puc girar. Em deixen passar. Zona A30. M'ha deixat passar. I... M'encanta aquest tros. En aquest tros, històricament, han caigut molts cotxes a l'aigua. No m'estranya, és a dir, no em sorprèn.
Ja veieu on està de prop. Mira, el Porsche aquest li està fotent gas, el sector 3 de Mònaco. És el més ràpid, també. Ha de ser increïble, això, conduir per aquests carrers. A saco. La xicane, que no és ben bé com fa la carretera, ja ho veieu, es veu marcat aquí al terra, com és la xicane de la Fórmula 1. La xicane de la piscina que ens queda a la dreta, i per cert, m'ha flipat que hi ha uns lavabos públics on cada any s'estampa tothom. És a dir, on s'estampa tothom allà després d'aquesta xicane, hi ha uns lavabos públics. Aquí hi ha una xicane molt més tancada del que fa això, que arriba fins on hi ha totes aquestes terrasses, però hi ha els lavabos públics allà. I arribem a la zona de la Rascàs. Aquí, la frana de la Rascàs, una també de les més fortes del circuit. Allà és on us he dit que quedava el paddock, i aquí a la dreta la Rascàs, un dels revolts més tancats que existeixen. Anem cap aquí. La Fórmula 1 tiraria recte i just en aquell vèrtex, veieu que aquí hi ha una estàtua d'Ascari, si no m'equivoco, o de Fangio, no ho sé. És la mateixa que hi ha a Montmeló, per cert. La mateixa que hi ha a Montmeló. Vinga, doncs, recta de meta. Tinc un Ceda. Vale. Oh, increïble. Recta de meta al circuit de Mònaco. I com veieu, es veu aquí, estic feliç, Com veieu, es veu aquí la graella de sortida. Un circuit meravellós, que em flipa, que m'al·lucina, i poder-hi conduir és un autèntic plaer. Ens veiem al proper vídeo. Adeu!